Bon dia a tothom. Llavors pensi que és força important de participar a aquesta manifestació per afirmar la nostra identitat perquè la gent sapigui el que som. Jo, per exemple, jo mateix vinc d'un petit indret de la Plana que se'n diu Nils. I a Nils depenem de sempre de Pontellà. Pontellà representem 20% de la població de Pontellà. I Pontellà s'ho menja tot, se queden tots els diners. Nosaltres existem pas, som una anècdota. I bé, vull pas que passi a la Catalunya Nord el que passa en el meu poble. Necessitem, per petit que sigui, una representació nostra, unes autoritats que ens representin i de proclamar a la cara del món qui som.